Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Soc Rafa Huerta, no sé si tinc molt de trellat, però crec que si l'amic Quico parlara de com quan les voltes que m'ha vist en el futbol, igual canviaria d'opinió. Soc dependent de comerç i autor de Noruega. Molt bé, Rafa, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Després d'alguna insistència, de fet, ja abans del boom Noruega ja volíem haver-te tingut així. Però bé, jo crec que tot així pot ser com hauria d'haver eixit i és una molt bona excusa per a conèixer-te un poc més. Esta serà una entrevista un poc estranya perquè, com t'estava comentant, normalment parlem d'una banda de la vida de l'autor i d'altra banda l'obra, però és que així s'entremescla tota la teva obra escrita en el que són les teves vivències. Possiblement en la balada del Bartolino sí que sigui així. En relació a Noruega, jo crec que no. Noruega és una novel·la, és una obra de ficció. I d'alguna forma jo de Noruega moltes voltes m'agrada dir que sóc el marmessor, no? Administre un poc la vida del narrador, de Albert Sánchez. Però jo crec que en aquest cas estem parlant de coses diferents. Possiblement la balada sí que sigui un llibre molt més autobiogràfic, de fet és un llibre autobiogràfic, amb el fil conductor de la meva passió pel València, passió que tu coneixes molt bé, i Noruega és una altra cosa. Noruega va ser un repte personal. Jo volia escriure una novel·la, com que tinc les meves limitacions a l'hora de formular com ha de ser una novel·la, doncs, vaig veure abocat a la primera persona, que és on tinc més confiança, on veig les coses amb més cura possiblement, però és ficció, és una novel·la, així que bueno, podem jugar en el terreny que consideres. És una ficció, efectivament, sobretot al final del llibre apareixes tu fet personatge. Uh-huh. Per fer això que acabes de comentar, per a fer de marmessor d'Albert Sánchez, però n'hi ha molt teu en Albert Sánchez, o com a mínim en eixa València que descrius a Noruega. Possiblement sí, la València del Sánchez és una València que jo conec molt bé, però que tampoc és la meua València realment. Tu has de tindre en compte que jo visc a la travora del riu des de ben menut, soc realment del barri Sant Josep, no he viscut a la ciutat vella més que fins als 3 anys, que realment no tinc memòria real de la vida al barri. Sí que és cert que aquesta València estava present en casa permanentment pel treball de meus pares, per l'obligatorietat d'anar a repartir pa als bars del centre durant molts anys. Mantenim els contactes, possiblement per això la meva visió d'aquesta ciutat sigui una visió amb un component d'encanteri que possiblement d'haver viscut tota la vida allà no existiria. Jo sempre dic que sóc una mena d'exiliat d'aquella València. Possiblement vam ser de les primeres víctimes de la gentrificació dels 70, que va ser la primera gran, després de la Riuà, va ser segurament la primera gran bofetada, que galtada que va rebre la ciutat vella, i d'alguna forma tota la meva visió de la ciutat ve condicionada per aquesta distància, no? Distància física, però evidentment no distància emocional. Diguem que la teua història, la teua trajectòria vital, comença en l'últim carrer de la via telefònica, no? Aquell Zurradores.
Sí, correcte, sí, és una anècdota fantàstica, no? Em feia molta gràcia quan era menut i d'alguna forma sempre tenia la sensació de que això era una benzina molt potent per a contar una història si amb el pas del temps estava capacitat per a fer-ho. Em feia molta gràcia sobretot perquè mon pare ho contava i ho contava ja des de la ironia, però quan li passava a ell se'n posava molt, molt enèrgic, no?, a la gent que li feia la brometa, no? I era, bueno, una anècdota més, no?, de les moltes que té la família. Parlem un poc d'esta balada del Bartolino, que en definitiva no deixa de ser la teva vida. La primera part del llibre, bàsicament, és història del València Club de Futbol. Deliciosa per a qui ens agrada el tema, però un poquet més prescindible, no? Per als que vulguin una novel·la com a tal. La teva vida comença en això, vull dir, una família del centre de València, d'aquella ciutat vella, que bàsicament els edificis s'aquellen a trossos i se mudeu a un nou dels barris per aquell moment nou, que era el de Sant Josep, Correcte. a treballar en el que treballava la teva família, que era el forn. Sí, exactament, sí. Has de tenir en compte que, bueno, nosaltres, mon pare és una família de forners, el seu avi ja era forner, son pare era forner, els germans majors eren forners i ell va ser forner. Encara que sí que és cert que, bueno, mon pare va tenir unes circumstàncies familiars molt, molt peculiars, perquè es va quedar orfe molt menut, als 6 anys de mare i als 7 de pare, en pocs mesos van morir els dos, i es va quedar a càrrec dels germans majors, bueno, una època difícil per a tots, difícil per la situació del país, difícil per la manca de possibilitats, difícils per l'escolaritat tan precària, no?, de l'època. També tenim en compte que era una família valencianoparlant, que quan es veien abocats al món, diguem, del carrer, pues, patien certa discriminació, i sobretot en el col·legi mon pare ho passava molt mal. I bueno, als 12 anys va deixar l'escola i es va dedicar pel treball dels seus majors, que era ser forner. I bueno, forner va ser tota la seva vida. Esta, diguem, situació sociolingüística de la ciutat de València, jo crec que és, en les teves dues obres apareix molt clarament, sobretot en Noruega molt més marcadament, sobretot els personatges com el Yayo, que estan pensats precisament per a representar aquesta València valencianoparlant que surava, estava per ahir. Correcte. Sí, clar, tots els que hem viscut això ho saben perfectament. I sí que és cert que jo, en el meu cas, a lo millor no d'una forma tan directa, perquè ma mare no és valenciana, va néixer a Madrid, d'una família amb arrels a Múrcia, una situació també un poc complexa per el seu desplaçament posterior. Però sí, jo, clar, això ho he viscut clarament en la figura de mon pare i en les seues germanes, els seus germans i tot el món que li envoltava. I he viscut sobretot ese sentiment, no?, de no, no diria autoodi, perquè no és autoodi realment, sinó era ignorància sobretot, una ignorància imposada realment, de fer-nos creure que el valencià no era una llengua per a viure, no? Era una llengua de casa, de bar, de carrer. Sí que és cert que a mi m'emocionava molt quan anàvem a Mestalla i veia que pràcticament tot el món que tenim al voltant parlava en valencià. I això d'alguna forma a mi em feia... També estem parlant ja d'altres èpoques, no estem parlant ja dels anys 70, en una mirada diferent sobre les coses. I això em feia veure que el valencià per a mi era una llengua de prestigi, perquè era la llengua que es parlava en Mestalla, i per a mi Mestalla era el gran temple, no?, de la infantesa i de la meua vida. Aleshores, jo no vaig viure el valencià amb recel, sinó més bé tot el contrari. Per a mi era una llengua de prestigi, perquè era la llengua que es parlava en el lloc on jo era més feliç. També n'hi ha en la novel·la seva a voltes, més en Noruega, que és la que tinc més recent, personatges, diguem, majors, que quan algú parla en valencià fora dels àmbits que estava reservats fins a aquest moment, com a que no és una militància lingüística, però de seguida mostren la simpatia que tenen cap a el fet que algú estiga parlant la llengua fora de l'àmbit familiar. Sí, és que era molt curiós, no?, perquè en el fons és tot molt emocional. És la teua llengua. I encara que n'hi ha una pressió social que
que d'alguna forma t'espente cap a l'altra llengua de referència i de prestigi, entre cometes, les teues emocions i les teues vivències són les que són. I llavors això apareix clarament. Per això el tema de la llengua és sempre tan complex, no? Perquè n'hi ha, n'hi ha una vivència, ni una emoció, ni una visceralitat, i moltes vegades hem de tindre molta cura amb les paraules que utilitzem, les etiquetes que pensem, perquè darrere solen haver històries personals de, moltes vegades de molt de patiment, de molt d'esforç, de molt de treball, de situacions complexes, de no tindre potser una fàcil escolarització, de no tindre accés als llibres, de no tindre accés a la cultura, i hem de tindre, de ser segurament més comprensius en tot aquest món que existia, que existís, i per això jo crec que la gent que hem tingut la gran sort de ser a l'educació, de ser als llibres, de tindre una visió més oberta d'allò que són el món de la cultura o les relacions humanes en general, jo crec que hem de fer un treball sobretot d'apropament i de molta, no sé la paraula si és pietat, no és la paraula, no és pietat, perquè la paraula pietat no m'agrada gens en aquest àmbit, però sí, jo crec que una tindre empatia. Més comprensió, més empatia cap a aquesta gent que dissortadament no van tindre aquestes possibilitats que nosaltres sí hem tingut. Parles de Mestalla, deixa Mestalla de la teva infantesa, sí. Com el templo, aquell lloc on vas ser feliç. Entre moltes altres coses, és un vincle, suposo que fins i tot a dia d'avui, des de la distància òbvia, amb ton pare, és a dir, Mestalla era anar amb ton pare a veure el futbol. Sí, per descomptat. Mon pare era una persona molt apassionada, molt vehement, inclús, a voltes. Teníem la sensació de que era jo qui cuidava d'ell, perquè, bueno, era... se prenia les coses molt seriosament i era molt valent. Havia tingut una infància de carrer, havia sigut, després va estar a la brigada paracaidista, va participar en la famosa guerra de Sidi-Ifni, vull dir, era una persona que tenia una trajectòria que, pues, d'alguna forma li espentava, no?, a fer-ne coses que ara des de la distància, pues, a mi personalment engrinyolen, però que llavors considerava normals. També era l'època, clar. Sí, també era l'època, sí, era la seva vida, i també he de dir que era un personatge fantàstic en el sentit de que tot el món l'estimava molt perquè era molt carismàtic i era una persona molt, molt generosa, molt, molt apassionada, molt, molt entregada amb el seu pronto, segurament pel no accés al món de la cultura que evidentment no va tindre el... Però sí que recordo que ell estava molt obsessionat en que jo sí que llegira, sí que estiguera, sí que estudiara, sí que, vull dir, d'alguna forma ell estava amb moltes ganes de que son fill no poguera canviar de manera de funcionar per la vida. I això crec que és una cosa que li honra molt. I aquesta ambició perquè el seu fill tingués accés a la cultura i, en definitiva, a tot el que ell no va poder tindre. N'hi ha un poquet d'això entre la relació entre Rocío i son pare en Noruega? És possible que sí. Que, clar, jo en Noruega havia d'intentar crear una atmosfera que, d'alguna forma, justificara la passió de la filla per l'art i que, d'alguna forma, també li permetera al narrador tindré un accés més crític al món, perquè, i clar, ahí la figura del pare és una figura diferent, perquè és una figura més fosca, més complexa, amb una sexualitat que no sabem molt bé cap a on tira per l'època, per tot el que suposava en aquella època, i jo crec que el món de l'art, pues, és una mena de refugi que després li traspassa a la filla. Evidentment, la relació de Noruega del pare i la filla, segurament per a mi és una de les coses que més m'ha omplit com a autor, perquè era reflectir un món que evidentment no he viscut, no he conegut, i que d'alguna forma m'obligava a fer-ne un exercici d'escriptura i de vocació més poderós. De fet, si me preguntes per la novel·la, per a mi la relació que estableixen el pare i la filla, per a mi és el que més m'agrada.
perquè és segurament on jo menys, on Rafa Lahuerta està menys present, i com a autor és un salt de, entre cometes, de qualitat literària. M'agrada perquè al principi de l'entrevista dius Noruega és una novel·la, és fictícia, etc. I ara dius, són aquests dos personatges on Rafa Lahuerta està menys present. És a dir, admets que n'hi ha en Albert Sánchez n'hi ha prou de Rafa. No és que n'hi ha prou de Rafa, el que passa és que és molt més difícil separar. Perquè, clar, el narrador és un home de la meva edat, de la meva generació, que d'alguna forma ha tingut vivències semblants, però que evidentment... jo crec que la gran diferència fonamentalment és que Rafa Lahuerta és el fill major d'una família amb un germà que té 3 anys menys, amb moltes dificultats, com se conta en la balada de Bartoni i que la gent que en coneix sap, i amb una germana menuda amb la qual, bueno, ha tingut una relació distant per, fonamentalment per l'edat i per les circumstàncies, encara que ara tenim una relació de complicitat i de germans i de molt bona, però durant molt de temps, bueno, pues va ser una cosa més distant per pura lògica de la diferència d'edat. En canvi, l'Albert Sánchez és tot el contrari, és el germà menut d'una xica extraordinària que d'alguna forma està fora del seu abast, no? Intel·lectual, moral, estètic. Jo crec que ahí és on es juga realment la gran diferència de la novel·la, i jo volia marcar molt clarament les diferències perquè precisament el que volia és que el personatge de l'Albert s'imposara des d'un principi, no? Que la gent no pensara este és este. No, jo volia... I d'alguna manera el fet d'escriure en valencià també va vindre per ahí un poc, perquè com que necessitava prendre distància també lingüística, i el valencià m'ajudava a aconseguir això. La balada era en castellà, entre d'altres coses, perquè ja ho has dit, era una novel·la dirigida a ta mare. Sí, totalment, sí. I també perquè no tenia la confiança suficient, segurament, per a llançar-me a escriure en valencià. Estem parlant de quan encara el 2013, 2014, Drassana acabava de començar, no tenia... En aquest moment jo no me plantejava, tenia la idea utòpica i la idea i segurament el repte moral i personal d'escriure en valencià, però no considerava ni amb la confiança la paraula és confiança realment. També n'hi ha en Noruega, crec, un poc de reivindicació d'esta València que hem parlat, València no parlant, subterrània, entre d'altres coses, el fet d'anomenar el protagonista, o que la nisga protagonista sigui com nom Sánchez, té molt de reivindicació personal teua. Sí, sí, claro, mon abuelo era la huerta Sánchez, el pare de mon pare, i sí, sempre teníem aquesta ironia en casa, no?, quan la televisió diuen Sánchez, mon pare se posava dels nervis, no?, en la seva forma i també hem de reaccionar. I d'alguna forma això està en el personatge de l'avi, que també és una cosa que d'alguna forma una reivindicació personal, perquè jo no he conegut a cap dels meus avis, ni al patern ni al matern, i d'alguna forma pues, en la novel·la també m'he donat ixe goig, no?, de tindre un avi i una àvia a banda que crec que resulta entranyable i molt, molt divertit per la seva forma de funcionar. I d'alguna forma també és el que crea un poc l'atmosfera de la novel·la, no? Estàs present pràcticament durant tot el trajecte de la novel·la, i era una cosa que, bueno, volia fer segurament per enyorança de no haver gaudit dels meus. Jo crec que el fet d'escriure aquesta novel·la en valencià té una part de reivindicació lingüística, un punt de militància. Militància sobretot sentimental i personal, militància de respecte als meus, no? A la gent que em consta que va patir discriminació, i no vull fer d'això cap bandera ni entrar en terrenys que no són els meus, perquè jo no he patit mai cap discriminació, no he sigut mai cap víctima de res, més bé al contrari, sóc una persona que no sap el que és ser víctima,
ni de discriminació lingüística, ni de discriminació sexual, ni de discriminació racial. En aquest sentit, forma part de, entre cometes, els normals per antonomàcia. Però sí que és cert que, bueno, tinc certa sensibilitat i considero que n'hi ha coses que són de justícia, no? I jo crec que, bueno, és de justícia dir que el valencià és una llengua de prestigi tan important com qualsevol altra, que se poden fer novel·les en valencià, que en valencià les novel·les en valencià segurament tenen més sentit que no en castellà, encara que qualsevol pot fer el que vulga, evidentment, i per suposat està obligat a que Noruega fora en valencià perquè considera que és que no podia ser d'una altra forma. De fet, no sé si la si alguna volta es fa la traducció al castellà, no sé si funcionarà igual. Crec que no. És molt difícil. Parlarem ara un poc de llengua, sobretot per les crítiques que t'han fet. La majoria de les crítiques que has tingut han sigut positives, però algun hater has tingut. Uh-huh. A mi la impressió que em fa, a mi, també que et conec a tu, és que aquesta novel·la ha sigut pensada en castellà, també perquè vulguis que no, tu has nascut en les circumstàncies sociolingüístiques que són, el castellà és la teva llengua materna, però que està feta en valencià. O sigui, està pensada en castellà també per una de les crítiques que s'ha fet, que és com que els teus referents és Juan Marsé, com si això fora roïn, no? Però vull dir, sí que és veritat que n'hi ha molts referents de literatura en castellà, sí. I això és una, diguem, de les mostres que potser pensaria que és una novel·la que està pensada en castellà. Segurament, perquè és evident, la majoria de les meves referències culturals han sigut en castellà. I què? No sé, és pràcticament inevitable, no? Jo soc nascut en el 71, la meva escolarització va ser en castellà, es començaren a tindre classe en valencià, crec que en sèptim o octau de GB. Fins a aquest moment el valencià era una cosa de o de elits que tenien accés al món de la cultura i ja tenien clar tot allò que... Però en la meva família el valencià era una cosa de bar, d'obrador, de Mestalla, de família. I, bueno, d'alguna forma jo vaig tindre va costar entrar en el món cultural valencià. Jo crec que fins als 14-15 anys no vaig llegir en valencià. I això està ahí, clar que sí. Jo crec que el que s'hauria de valorar és precisament el mèrit, no?, de que una persona amb una escolarització pràcticament sencera en castellà que ha tingut les seues lectures per lògica han sigut la majoria en castellà fins que va arribar el moment en què d'alguna forma va donar-se compte de que havia de canviar també les seues preferències o havia d'ampliar les seues preferències. Jo crec que això també és, per a mi és un mèrit, no? Ho ha fet xit més que un demèrit, però bueno, moltes voltes estem parlant de, no, de la necessitat de que la gent parli valencià i quan ens trobem que n'hi ha un tio que no té necessitat de fer-ho perquè podria viure en castellà perfectament i si he triat el valencià és perquè considere que estic d'alguna forma obligat moralment a fer-ho, no sé, pues això d'alguna forma considere que igual té el, no vull que em donen palmetes a l'esquena perquè no les necessiten ni que em facin un homenatge, no? Però bueno, també jo crec que s'ha de valorar. I que jo pense, bueno, jo sempre dic el mateix, jo en el meu dia a dia les converses són 80% en castellà, 20% en valencià, i això és així. Per què? Perquè estic al carrer tot el dia, o sigui, estic cara al públic tot el dia. O sigui, detecta la realitat d'una forma segurament molt més palpable que molts altres. I, bueno, jo he triat escriure aquesta novel·la en valencià perquè considerava que havia de ser en valencià. Crec que és un valencià, pues sí, que té els seus barbarismes, els seus castellanismes, però és que, insistisc, és una novel·la sobre la ciutat de València, en la ciutat de València, en uns anys molt concrets de la ciutat de València. És que crec que no podia ser d'una altra manera si jo volia que el text fora d'alguna forma creïble, verosímil i arribar a la gent. I que vulguem que no, n'hi ha parts del llibre on els coprotagonistes són Lumpen pur i dur i el Lumpen d'esta ciutat, vulguem que no parlava valencià.
I molta gent, que no és, és que hi ha molta gent que no parla valencià en la ciutat de València, i que anem a fer? Anem a matar-los? No sé si, de sobte, tot allò que hem criticat durant molts anys, sembla que ara algunes persones capgiren el... No? Capgiren el... No sé, no, és que és un debat que no acabo d'entendre molt bé. Evidentment, no penso entrar ahí perquè és, per a mi és ridícul. Val a dir que jo castellanismes o barbarismes, diguem, d'estos flagrants no n'he trobat cap, que no foren el... Bueno, però és que a voltes, quan una paraula és netament, entre cometes, valenciana, ja molts també s'assusten, no? O, com que la normativa només ha de ser la seva normativa, però bueno, la veritat és que no. Jo crec que inclús és un debat interessant, perquè d'alguna forma... genera una visió més oberta del valencià i dels seus usos, de la seva conflictivitat, que està ahí, que és evident que està ahí, però jo crec que ajuda també a normalitzar. No el concepte de normalització, sinó de normalitat. I jo crec que Noruega és una novel·la que d'alguna forma apropa la normalitat del valencià al lector. Jo crec que hi ha un tros de la novel·la que és quan Albert s'apunta a un curs per aprendre de narrativa, que jo crec que se toquen ahí diversos punts, tant que han cridat l'atenció en fora com que a mi m'han cridat l'atenció. Una de les crítiques rebudes és el suposat antifusterianisme que tant l'editorial que te publica com tu teniu en la novel·la. Realment tot qualsevol esment, diguem, en caràcter negatiu cap a Fuster és en eixes i aquest parell de pàgines, i aquest minicapítol, i és una passada molt ràpida sobre l'elitisme, precisament, d'alguna gent. Sí, no és una crítica a Fuster, al contrari. És un lector apassionat de Fuster. De fet, he gaudit a muntó amb Fuster, perquè és un home lúcid, brillant, escèptic. Jo crec que estaria molt pagat, no?, de veure com han sigut capaços, no?, de canviar un poc l'ambient, no? I de fet, jo sempre li estaré molt agraït a Fuster, perquè hi ha una cosa que jo, les primeres novel·les que llig de l'Albert Camus van ser traduccions de Fuster i de Josep Palacios en edicions 62, tant La Pesta com el mite de Sísif, i no sé, i de fet continuo llegint-lo. Sí que és cert que a lo millor ara el Nosaltres és un llibre que em deixa absolutament indiferent, inclús que n'hi ha coses que em molesten un poc, perquè considero que a voltes frega no sé com dir la paraula sense que ningú s'escandalitzi, cert etnicisme lingüístic que em molesta un poc, perquè bueno, però també és cert que és un llibre escrit en el 62, en unes condicions molt adverses, en unes circumstàncies en les quals intel·lectualment va demostrar molta valentia, molta capacitat de treball. Però junt d'això, per a mi és un gran referent, i és un gran referent inclús estilístic per la seva forma d'escriure, perquè utilitza la ironia amb una solvència i amb una elegància i amb una manera molt neta, no?, de construir les frases, i no sé, no, en aquest sentit la veritat és que no he perdut molt de temps perquè és absolutament fals, i jo crec que la prova més evident és que continuï llegint-lo, i si continues llegint tant autor és perquè t'agrada i perquè consideres que és important de la teua vida. També hi ha en aquell moment una frase que a mi... Jo hi torno a veure a la Huerta escrivint del seu llibre, ho sent molt, que és quan Albert està reflexionant sobre el seu objectiu, que és bàsicament escriure la gran novel·la de València, i després diu, el narrador decidirà quin és l'idioma. Sí. Ahí n'hi ha el que has pensat tu a l'hora de fer aquesta novel·la, està claríssim. Sí, ahí sí, possiblement sí, ahí sí. Però també és que lo de la gran novel·la de València és una ironia, és una gran ironia, és una gran paròdia. Jo crec que a voltes tinc la sensació de que ahir la gent, algunes persones s'ho han pres massa seriosament, i estic tot el rato jugant amb aquesta paròdia, perquè soc conscient de que és impossible escriure la gran novel·la de la ciutat de València, i si algú ho fa algun dia,
jo estaré encantat de llegir-la i tant de bo siga així, però jo crec que avui en dia no és possible i jo crec que el narrador des d'un principi xuena això. I evidentment l'autor des de fora encara ho veu amb més ironia i amb més distància, no? I al voltant d'això no crec que no cal dir res més, no? Jo crec que en el llibre n'hi ha molta ironia també, crec, igual és un defecte meu el no haver sigut capaç de fer-la més evident, però jo considero que és un llibre amb molta ironia. Com a marmessor d'Albert Sanchis, en quin moment va decidir ell l'idioma de la novel·la? En quin moment? Jo crec que quan el iaio li espenta clarament, no? Sí, ahí és quan se veu clarament que ha de ser així. I després també hi ha dos moments. A banda, el moment en què té el primer idili amb la professora de valencià, que també d'alguna forma és un moment important en la novel·la, i després quan coneix a Elena en el curs, no? Que Elena és un poc la dona que travessa la seva vida i és segurament la seva gran oportunitat perduda, la dona en la qual haguera pogut construir una família entre cometes normal, més convencional. Jo crec que aquest és el gran moment, no? Perquè a banda les dones de la novel·la són molt importants. Totes li aborten algo, totes són més intel·ligents que ell, totes xafen terra amb més coneixement i amb més realisme que ell. El que passa és que d'ell està molt, molt perdut. Uh-huh. En les dones també ha hagut polèmica. Hi ha qui ha dit que la novel·la no deixa de ser un recull de conquistes de l'autor, però efectivament el que ocorre és el que tu comentes. O sigui, esta és una novel·la amb, jo crec que, prou introspecció, després parlarem de la vulnerabilitat dels personatges, i el que ocorre és que tenim una persona que va totalment perduda per la vida i a la que per moments, només per moments, diverses dones el rescaten de la bogeria. Correcte, i a banda de la paraula conquistar és molt bruta, a mi no m'agrada gens, perquè no n'hi ha conquista, no n'hi ha conquesta, el que n'hi ha és relacions humanes, d'absolut respecte la majoria d'ocasions, i quan li diuen no, sap acceptar el no. Quan se trenca la relació se trenquen i ell no fa cap, no considero que sigui un personatge masclista en el sentit hegemònic de la paraula. Sí que és una persona que té capacitat per a seduir, però com tantes altres, i després sí que és cert que estem parlant d'un xic jove que és per les nits, que no té compromisos i que li passen coses, però això és el més normal del món. Vull dir, no sé, qualsevol que hagi per les nits sap com funciona aquest món. I de fet, jo crec que no sé, considero que les dones en la novel·la estan tractades amb molt de respecte, entre altres coses, perquè jo sóc un home que intenta, no sé si a voltes segurament, això és lo de sempre, no? Però intenta respectar tot el durant tota la meva vida, per a mi les, no sé, a voltes este tema em grinyola un poc perquè, clar, no saps mai el terreny que pises, ja te trobes un poc en guàrdia, no? A la defensiva, perquè allò de la política, no? Tot el que és políticament correcte t'imposa també les seues regles i ja no saps un poc per on. Però bueno, jo considero que en aquest sentit el narrador té una vida, té la vida que té, coneix les dones que coneix i no n'hi ha cap experiència que puga fer creure que hi ha darrere un component masclista. Però bueno, ja interpretacions n'hi ha per a tots els gustos, clar. El que tenim és un personatge que s'alça, cau, s'alça... No sé si s'alça o l'alcen. Uh-huh. Bueno, jo crec que a voltes s'alça ell, a voltes l'alcen, no? I sí que és cert que té unes circumstàncies molt, molt extremes. També és cert que jo volia construir un personatge en aquestes circumstàncies en un entorn privilegiat, d'alguna forma, perquè ell té una situació econòmica més o menys acceptable que el permetís fer aquest tipus de coses. I d'alguna forma, bueno, pues serà una manera de xuar amb les conseqüències de l'atzar, de les decisions que són decisions errades. No sé, al final la novel·la a voltes s'escriu a soles, tu estàs ahí i vas veient al personatge com va fent les coses i tu simplement
el deixes perquè te ho estàs passant bé en la seva trajectòria, perquè estàs ahí escrivint i estàs rememorant, estàs evocant, estàs xuant d'alguna forma, i al final pues, ell d'alguna forma escriu la història i tu pues, l'administres. Per això m'agrada dir que sóc un poc el mar més sort, realment. Això igual contradiu un poc la teua teoria de mar més sort, però és que clar, en Albert n'hi ha Rafa. Quan Albert se'n va una temporada sencera a seguir el cicle de futbol, és un poc el moment en què tu tornes al camp de futbol després d'aquell homenatge a Kempes. I n'hi ha també d'altres coses, que sé, quan... Sí, però la vivència futbolística de l'Albert és residual, no és una vivència que l'acompanya tota la seva vida, i en un moment puntual fa això perquè, bueno, li va bé, però no... Com tants altres que jo he conegut, de gent que ha viscut molt apassionadament dos o tres temporades i després han desaparegut. Sí, però això és un poc el what if, és a dir, tu deixes el futbol quan deixes Jomus... I estaves, diguem, desenganxat de la droga fins a aquell homenatge a Kempes. I és quan tu te desenganxes del futbol, en les etapes que t'has desenganxat, diguem, quan deixes Jomus, quan deixes Gol Gran, sempre has trobat refugi en la cultura i sobretot en el cinema, en la literatura també. I això és un poc el what if, no? Que haguera ocorregut si Rafa Laguarta s'haguera desenganxat del tot de la droga futbolística. Possiblement sí, és una projecció, segurament una projecció del meu inconscient. És possible que sí, que tingués raó en això. Però com que no ha passat i crec que ja no passarà... Ja. Clar, sí. És que no hem parlat gens de futbol. Després, potser en aquests 5 minuts sí que podem treure-ho. Clar, tu per què mai no has pogut deixar més talla? És perquè te connecta amb ton pare o és que simplement ja forma part de tu... És una emoció atàvica, pensa, és el més pur que n'hi ha en mi. Has de tindre en compte que mon pare em feu soci quan jo tenia 4 mesos. De fet, hi ha un document fantàstic que està en l'arxiu del club que apareix el meu nom en el llistat de socis infantils i tots hem aconseguit l'edat dels xiquets, no? Tots tenen 8, 9, 10, 11 i de sobte apareix el meu nom i n'hi ha un 4 i entre parèntesis, mesos. O sigui, això estem parlant de l'any 71, una època en la que no era gens habitual que els pares feren socis als seus fills, pràcticament al nàixer. Jo vaig al camp de Mestalla des que tenia 2 anys. No sabia parlar. Segurament és allò més pur que n'hi ha en mi, l'emoció més intensa. A mi el València em condiciona els dies de partit, me canvia el caràcter, encara que faig esforços perquè no sigui així, però és així, no ho puc evitar. Em connecta amb mon pare i em connecta amb moltes coses que estan ahí i que jo intento d'alguna forma racionalitzar dins de les meues possibilitats, però sabent que moltes vegades som irracionals també. I bueno, una persona ha de saber qui és, ha de saber... però amb les seues emocions i en aquest sentit jo crec que amb el pas del temps he arribat a un equilibri, encara que bueno, jo ni molts partits ja sabeu que no puc veure-los perquè em poso molt nerviós, no? Sí, és un poc ridícul reconèixer això en públic, però bueno, és el que passa. Tornem a la novel·la. Una de les coses que a mi més m'ha cridat a nivell de com està escrita, etc., és la vulnerabilitat dels personatges. Sobretot n'hi ha dos personatges que arriben un moment en què són molt vulnerables. Un és el pare, el moment que se va a Madrid, i l'altre és Albert, sobretot després d'un trencament amorós, no anem a dir quin, i en quines circumstàncies ocorre, perquè la gent puga llegir-ho. O sigui, això em recorda a mi quan anava a l'institut i donàvem literatura castellana, veient Clan, que deia, tu un personatge pots fer que miri als ulls del lector, és a dir, que sigui un personatge normal, que el lector el veja des de baix, per la qual cosa és un heroi, perquè el personatge queda per damunt del lector, o que és el lector el que el mira per damunt. I allò era el que veient Clan definia com esperpento. I són dos moments en els que els personatges sembla que se van a convertir en... És que no sé si és que són tan vulnerables que donen ganes d'abraçar-los o que, no ho sé, però la meva impressió és que comencen a convertir-se potser un poc en el que podria ser una burla, però mantenen la dignitat, o sigui, són vulnerables d'una manera creïble i fins i tot el pare més endavant ja ha faltat, Albert descobreix més coses sobre ell i se reivindica un poc. No sé com explicar-ho, però estaven molt ben lligats aquests personatges en aquests paràgrafs. Bé, jo crec que has fet una reflexió
Impecable, que jo et felicite, no havia pensat en això, la veritat. Gràcies, perquè m'ha agradat molt el que has dit. Jo volia que la novel·la fora creïble, fonamentalment. I quan estàs escrivint, moltes vegades, jo crec que... Jo estic començant ara a descobrir coses que jo desconeixia. Com que jo sempre havia escrit des d'una mirada més personal i no havia jugat a escriure novel·les, desconeixia com se fan els personatges, desconeixia com se armen les trames, ho desconeixia tot. Ha sigut un procés d'intuïció, d'encert, errada, de rentar molt el text, de jugar molt de temps amb el temps, però sobretot de deixar-me endur per les meues intuïcions. No sóc un autor, jo considero un autor visceral, de fetge. Jo necessitava aquesta història encolpir a mi mateix quan l'estava escrivint, a mi m'arribara d'alguna forma, sense saber si després al lector li arribaria o no. Clar, a voltes quan parlem d'allò que hem escrit des de la nostra talaia d'autors, jo crec que moltes vegades el millor que podem fer és callar-nos, perquè les claus que intentes posar a la llum són claus de pura intuïció, de moltes lectures acumulades, de moltes vivències, no les teues a la millor, sinó de gent que has conegut, de moltes històries que t'han contat, i al final tot això acaba generant un text, una novel·la en aquest cas, que tu creus que pot agradar al lector, però que tampoc tens la seguretat de que això puga passar. I després ja és el lector el que d'alguna forma fa seua la novel·la, que jo crec que és el millor que li pot passar a una novel·la, i crec que és un poc el que està passant amb Noruega, que ja el lector fa les seues interpretacions, fa les seues elucubracions, i ja va a soles la novel·la. I jo crec que jo ara com a autor d'alguna forma el que he de fer és escoltar molt, per exemple, reflexions com la teua, que m'ha semblat fantàstica, però segurament jo de la novel·la no hauria de parlar molt, crec. Portem 45 minuts. Sí, sí, m'estàs obligant a parlar molt, sí. Encara parlarem un pel·liu més. Has parlat de les teues lectures, les teues vivències, etc. Les lectures d'Albert, entenc que són les teues? Sí, sí, jo crec que he llegit més que ell. El que passa és que també has de tindre en compte que quan ell fa... això no és pedanteria, eh? Però, clar, quan ell fa el recompte de lectures, estàs parlant de l'any, crec que 2005, 2006. Jo després he llegit autors que, per qüestió de coherència temporal, no podia citar-ne ahir. I entre aquests autors valencians que per a mi han sigut molt importants, com per exemple Manuel Baisauli, o inclús Martí Domínguez, etc., autors que he gaudit molt amb les seues obres, i que per aquesta coherència d'espai-tempo no podia afegir-ne als llibres. N'hi ha un moment de la novel·la, i ara no parlarem de la novel·la, parlarem de tu, que és en aquell moment que Albert té una altra de les seues crisis i es col·loca un ordinador internet en casa... Sí. Descobreix el món d'internet i crec que comenta que descobreix que hi havia intel·ligència més enllà dels canals habituals, descobreix una nova gent. Això és la teva biografia, això ja ho puc dir jo perquè ho sé molt bé, de l'època que comences amb pseudònim a entrar als comentaris de certs blogs, de certs escriptors, i és ahí com, sense saber-ho, estàs coneixent a Miquel Nadal i amb més gent que, diguem, t'han acompanyat aquestes últimes dècades. Sí, sí, és cert. Sí, jo he sempre viscut molt al marge per les meves circumstàncies personals i familiars i perquè el meu treball era un treball molt, molt diferent de l'àmbit cultural, però sí que és cert que jo tenia inquietuds, m'agradava molt llegir, era segurament la meva gran passió, segurament és la lectura, més que el futbol, que considero que és una passió malaltissa i heredada de mon pare, no? Jo crec que la meva gran passió, la meva gran decisió en la vida és llegir. I sí, és cert que jo hi conec a una gent que d'alguna forma també m'espenta, m'obri la ment, me contagia
la seva intel·ligència, perquè una de les coses que més m'agrada en la vida és gaudir de la intel·ligència dels altres. Crec que és un privilegi que tenim els humans i que crec que hauríem d'aprofitar més, perquè és una felicitat assequible, barata, i que s'ompli molt, no? Jo quan tinc la gran sort de parlar amb gent que m'agrada escoltar, per a mi és un plaer de Déus. Anem a votar un poc de la novel·la, anem a parlar inevitablement d'un poc de la teva trajectòria, perquè al final, si coneixes l'autor, també veus el context. O sigui, jo és que he vist molt de Rafa en la novel·la, suposo que cadascú li farà la seva lectura, i digue'm, això dels blocs del seria mitjans finals dels 2000, que també coincideixen la teua eixida de gol gran, que crec que també és una cosa important per a comprendre't, seria un poc el teu, no sé si n'hi havia l'antecedent aquell de, era 11 titulares, era el primer relat aquell que publicaves en aquell llibre? Sí, el 11 titulares és del... Bueno, abans vaig escriure un relat en un llibre que va publicar Felip Benz, que es deia Relatos de Mestalla, que precisament és curiós, perquè jo ahir escric amb el pseudònim d'Albert Sánchez. I si el llibre el tinc en casa, però no m'ho havia fixat. Sí, de fet, l'Albert Sánchez, jo, això és una cosa molt curiosa, jo el boletí del Gol Gran, que se titulava Recolzem, jo escrivia amb dos pseudònims. El primer era Albert Sánchez i el segon era Jesús Oliver, que com saps és el protagonista dels Treballs Perduts, de la gran novel·la de Quico Mira, que bueno, és una forma molt curiosa, no? Perquè evidentment jo crec que en aquella època ningú que tinguera accés al butlletí del Gogran podria intuir qui era Jesús Oliver, no? Era una broma d'aquest esquema que d'alguna forma tenen el seu públic. Parlem un poc de Gol Gran, perquè segurament serà l'obra més incompresa de la teva vida. No sé si tan sols si tu ho hauràs comprès. Al llibre sí que ho comentes, que hi havia un poc de vanitat, no?, en el sentit de voler fer una obra que calara. Però sobretot és que darrere d'això hi havia una filosofia molt concreta i totalment allunyada del tòpic, fins i tot del que al final de l'etapa d'eixe grup, la filosofia que tenia la gent no tenia res a veure en eixa filosofia inicial. Què vols que et diga? És que no sé. És una cosa que fa molt de temps. Érem jovens, volíem ajudar al València, pensàvem que era la forma de fer-ho. És complicat. Sempre tens aquest puntet que te fa vergonya com parlar d'això. No sé si és vergonya. No és vergonya. El que passa és que és com que és una etapa molt llunyana en la meva vida. I la paraula no és vergonya, però sí que possiblement trobo que n'hi ha una distància molt gran entre aquell Rafa i el Rafa d'ara. I a voltes és com si estic parlant d'altra persona. Segurament és algo que en el seu moment per a mi era molt important i que ara ho miren en molta distància, no? No eres l'única persona del món de les grades i disagrada que quan parla de fa 20 anys diu era altra persona. És que realment era altra persona. Era un xic de... Quan es comencem el gran jo tenia 22, 23 anys, amb una trajectòria personal molt, molt singular, molt peculiar. Venia d'on venia. Sí que és cert que en aquella època jo crec que era més orgullós, perquè quan eres jove eres més orgullós, amb un ego potser menys controlat, amb una necessitat de fer una sèrie de coses que considerava que s'havien de fer, fonamentalment perquè considerava que el València era un club maltratat socialment, literàriament, periodísticament, i d'alguna forma jo considerava que tenia l'obligació d'aportar coses que pensava que podia aportar, que potser segurament és molt possible que no fos capaç de fer-ho, però sí que crec que ho vaig intentar. Després, bueno, pues les coses sí se'n comissen, no? Se queden les anècdotes, se queden les pancartes, se queda certa mitologia que està ahí, en la que jo evidentment ja no em reconec,
no estic renegant, vull que m'entengues, però ja no em reconec. O sigui, bueno, m'imagino que són coses inevitables de l'edat. La vida és això, la vida és, com diu l'escriptor, no? Viure és passar d'una adolescència a una altra, no? Pues ara estic en una altra adolescència, encara que la passió pel València continua intacta, sí, perquè és un vincle molt, molt personal, molt íntim, molt emocional. Òbviament molt diferent, sí. També allà dalt de l'última fila, sí. El teu aire, i a ser possible sense discutir amb ningú. Sí, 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 perquè no val la pena. No? O sigui, he après que la vida, quan més discussions, millor. No? Clar, dins de la importància que té el València Club de Futbol per a la teva persona, la teva personalitat, òbviament és en la intimitat, dins de Mestalla, perquè és el lloc on s'ha de veure el futbol, però en la intimitat que te puga donar, com més seients buits al teu voltant, millor, és com en aquesta adolescència actual, agafant el fil de la frase anterior, és com estàs a gust. Sí, jo ara ho trobo bé, sí. Per a mi ara és una època interessant de la meva vida, perquè estic tranquil, sé que tot és molt fràgil, que en qualsevol moment tot pot anar per l'aire, però ja ho tinc que assumir, ja... També és cert que no espere grans coses, no tinc expectatives, sóc una persona que viu al dia, que té una visió... Intente no caure en el cinisme, que per a mi és molt important no caure en el cinisme, intente mantindre certa sensibilitat per les coses que m'envolten, però bueno, jo no tinc fills, el fet de no tindre fills que crec que m'ajuda també a prendre distància. No me crec aquesta forma de viure, evidentment, este capitalisme insà que ens està matant, no me'l crec. Intente viure el més allunyat possible dins de les meues possibilitats i de les meues servituds, que són les que són també, perquè d'alguna forma al final no vols fer patir ni als teus ni a la gent que t'envolta i acabes jugant del partit, perquè si no acabaries baix del pont, que d'alguna forma és el que crec que hauria de ser lo més normal, acabar baix del pont, perquè això no t'he trellat. Has dit abans que el programa fa molta gràcia amb lo de el programa de trellat, i que és justament el que no n'hi ha, no? En la vida pública, trellat. Està molt bé trenat això del trellat, per a fer un programa així que sembla que estem ahí en la cafeteria parlant entre amics. Realment has deixat dibuixada el que seria una conclusió, està vora una hora de reflexions en veu alta, totalment deslligades, perquè com he dit al principi, n'hi ha, sí, molt, sí, de Rafa en Albert, però... Jo soc una persona molt contradictòria, molt caòtica, que canvia molt d'opinió, i això li dona la raó a un fuster, no? Quan va dir allò de cal reivindicar el dret a canviar d'opinió, estic totalment d'acord en això, perquè és justament això que és la gent que no... que d'alguna forma es considera enemiga teva, és el que no et perdona, no? Que pugues canviar d'opinió. Quan per a mi canviar d'opinió és el més normal del món. Perquè, entre altres coses, perquè tampoc sóc una persona interessada ni codiciosa, no? Llavors em puc permetre el luxe de canviar d'opinió. Perquè canviar d'opinió no implica després altres circumstàncies secundàries. Canvio d'opinió perquè m'ho demana la meva integritat personal, la meva, entre cometes, moralitat, la meva forma de veure les coses. Sí, jo canvio molt d'opinió. De fet, dins de canvis d'opinió que has tingut, ara estàs, diguem, donant moltes entrevistes a la premsa, estàs fent una gran feina promocionant el llibre, ara explicaràs per què. Fa 5 anys això hauria sigut impensable. Fa 5 anys, d'alguna forma, no tenia motius per a sentir-me tan agraït com ara. La balada va ser tot un èxit. Sí, però jo crec que era una altra cosa, no? Jo me sent... Primer, agraït, la paraula és agraït. I quan una persona se sent agraïda, ha de donar les gràcies. I si me criden d'un lloc, me criden d'un altre, crec que per decència, per pura honestedat personal, he d'anar. Una cosa és que m'agrada més o menys, però evidentment si jo vinc així és per a que tu estigues content també en el programa que puguis fer, per a intentar fer algo que a la gent li agrada. Després mos escoltaran o no mos escoltaran, els agradarà o no els agradarà,
però si vinc és per a donar el millor de mi mateix, clar que sí. I fonamentalment jo estic obligat a donar-les gràcies perquè considero que la gent s'està portant molt bé amb mi. I en moments com els actuals, on vivim amb tanta crispació, on hi ha tanta violència verbal, tanta mala llet acumulada, no? Crec que donar-les gràcies està bé. Un dels agraïments serà als lectors, perquè no sé quants... Ja va per la cinquena edició el llibre? Sí, va per la cinquena. Si la cinquena s'esgota serien 10.000 exemplars. De moment, no sé com funciona. La veritat és que no estic molt al tant del tema, perquè jo, quan se va esgotar la primera... Jo estava preocupat, lògicament per Drassana, perquè l'aposta era arriscada. Fonamentalment, la gent de Drassana els considera amics, gent a la que estime molt. Segurament també és per ells pels quals este xicotet esforç, que per a mi realment ja no està sent, perquè crec que està sent una cosa interessant també a nivell de creixement personal. Jo estava preocupat perquè, hòstia, jo volia que la cosa anara bé, sobretot per ells, perquè a mi realment, i això ja sé que molta gent no ho entén, però a mi em té un poc igual tot això. L'èxit de la novel·la per a mi és anecdòtic. I jo, després de la segona edició, jo ja vaig desconnectar del tema, perquè ja estava super tranquil, sabia que la cosa havia funcionat i que ja el que vinguera pues, era un afegit i res més. I ara, pues, perfecte, insistís, gràcies als lectors, gràcies als editors, gràcies als periodistes i gràcies a tot l'afecte que estic rebent, que és molt poderós, molt potent, molt intens. És una experiència que m'està canviant, evidentment, i espero que em canvia millor, no a pitjor, que és una de les coses que també generen certa incomoditat, no saber com metabolitzaré tot això, no? És una cosa que no passa molt sovint, no? I clar, jo he d'intentar que traure les conclusions les més positives que puga i sobretot que d'ací uns mesos siga millor persona, si és possible, no pitjor, no? I és la meva intenció, és això, d'aprendre de tot això per a bé, no per a mal. I sobretot, insistir, perquè per a mi és important no caure en el cinisme. No, necessite blindar-me molt per a no caure en el cinisme. També és positiu per a la llengua? És possible que sí. Això, però la llengua el que necessita són parlants, sobretot gent que no tinga vergonya en parlar valencià, i gent que es pente precisament del desrespecte. Mira, jo detecto en el dia a dia, detecta molta gent que parlaria valencià, però que és com que tenen vergonya, no? Que els para, hi ha alguna cosa que els para. Jo crec que hem de guanyar-nos a aquest tipus de... Que en un moment puntual jo vaig ser així, no, també. Jo recordo que quan es comencia a parlar valencià, al principi em costava i tenia... pues por a fer el ridícul, i crec que és comprensible, és un sentiment molt humà, i a voltes jo crec que els valencians parlants en aquest sentit hem de seduir més a la gent des d'una òptica més amable. Estic d'acord en aquestes reflexions. Per finalitzar, una pregunta pot ser un poc frívola, però havia de fer-la: la pel·lícula per a quan? Quan això és com la cançó d'esta, no? L'anillo pa quan, no? No sé, no tinc ni idea. No és cosa meua. Jo no la veig, des de l'ho, però bueno, si algú valença la veu i considera que sap i pot fer-la, pues, ja serà cosa seua. El que segur que no la farà serà Pasolini. No, Pasolini no, pobre Pasolini. Bé, Rafa, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Un plaer tindre't així, saps que tens la porta oberta sempre que vulguis. No, mil gràcies, ha sigut un plaer. Gràcies, amic. Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.